Hola a tots, avui parlarem de la por que tenim a vegades de parlar en públic. Tots alguna vegada hem tingut por a parlar en públic, segur. Fins i tot ens hem pixat els pantalons. Jo, per exemple, sempre he sigut tímida i també m'ha costat molt parlar en públic. És normal i encara avui en dia em costa, però ara et donaré uns tips que a mi m'han ajudat molt. Si has de fer alguna presentació o alguna cosa similar, sempre recorda fer-te un petit guió perquè quan estem en públic ens posem nerviosos i se'ns oblida tot. Jo, per exemple, tinc fet un petit guió per no oblidar-me de les idees principals que vull objectar. Així que fes-me cas i fes-te un petit guió amb tots els objectius principals. Una vegada que tinguis el guió fet amb tots els objectius principals, practica-ho tu sol a casa en veu alta. Després de practicar-ho tu sol en veu alta, practica-ho davant d'un familiar teu o amic de confiança fins que no et trabis parlant en públic. Si encara t'estàs posant nerviós parlant en públic, intenta fer unes tècniques de relaxació. I fins aquí el vídeo. Espero que us hagi sigut útil i us hagi agradat. Adeu!